El passat 3 d'abril i coincidint amb el 40 aniversari de la Constitució del primer Ajuntament Democràtic, els socialistes de l'Eliana van voler donar el tret d'eixida a la precampanya electoral amb la inauguració de la seva seu. Així, des de les 7 de la vesprada van estar moltes les persones que s'acostaren a l'oficina de campanya, al carrer Major en el seu encreuament amb el carrer Molí, per tal d'escoltar el que la formació volia transmetre a la ciutadania. L'acte, a més, va servir per anunciar als presents que aquesta nova seu vol ser la Casa del Poble, un lloc obert on les veïnes i veïns que ho desitgen es poden acostar per fer les seues propostes a les diverses reunions sectorials que estan realitzant. A més, Rafa Desco, president del Centre d'Estudis Locals, realitzarà al candidat a l'alcaldia per a aquest partit, Salva Torrent, una sèrie de preguntes i qüestions sobre la trajectòria d'aquest i les propostes que els socialistes volen aportar al municipi en la nova legislatura si revaliden el poder. A la presentació també hi van ser els membres de la llista que els socialistes presentaran per revalidar l'alcaldia, així com diversos responsables de la comarca del Camp de Túria. En finalitzar l'acte, l'alcalde de la localitat i alcaldable pel PSPB-PSOE va respondre a les nostres preguntes. I ara sí, el Partit Socialista de l'Eliana ja obri la seva seu de campanya i és que així va ser l'oficina per a que tots els ciutadans i ciutadanes que vulguin puguen desplaçar-se per contar les seues inquietuds, els seus pensaments i que puguen transmetre com ajudar a millorar una mica més el poble de l'Eliana. No és així, Salva? Efectivament, anem a repetir un poquet l'esquema de les eleccions anteriors i el que fem avui és obrir la casa de tots, aquesta seu de campanya del Partit Socialista per a reunir-nos amb els veïns, amb les associacions i que ens conten quina aliana volen, aquesta aliana que l'hem de construir entre tots i totes. Al final el que volem és escoltar-los, parlar en el món de la cultura, en el món de l'esport, en el món de l'educació, en els veïns i que ens narren quina història volen que continuem contant així a l'Eliana. I aquesta és la idea. A partir de la setmana que ve començarem a treballar amb tots els veïns i veïnes que vulguin aportar alguna cosa al nostre programa i una vegada tenim el programa tancat farem el mateix que farem fa 4 anys, és dir, anar per totes les zones residencials i contar el que volem fer, quin és el nostre projecte per a l'Eliana. Repetís que és un esquema molt semblant al de fa 4 anys, es va funcionar i anem a repetir-lo. A més, la data d'avui no està escollida de casualitat i és que avui fa 40 anys d'aquestes primeres eleccions democràtiques després de molts anys de dictadura. També és una data per a celebrar tots els socialistes de l'Eliana que porten també 40 anys governant en este municipi. Efectivament, avui 3 d'abril de l'any 79 se van produir les primeres eleccions municipals democràtiques i des d'entonces el Partit Socialista està governant a l'Eliana. És un cas excepcional en la comunitat valenciana, només que està Picassent i l'Eliana. Picanya i l'Eliana. Per tant, vol dir que les coses s'han fet bé, que tenim que seguir contant, narrant la nostra història i això és el que fem. Jo crec que avui és un dia molt important per recordar-nos dels alcaldes que ha tingut l'Eliana en democràcia i això és el que hem fet. Jo m'he recordat d'ells i el que volguera és que segurament la setmana que ve o a l'altra organitzarem un acte en el Saló de Plens, no m'ha recordat de dir-ho, sou el primer que ho sabreu, farem un acte on portarem els que viuen encara i els familiars per a fer-los un homenatge perquè ells varen ser els primers regidors i el primer alcalde de l'Eliana. Doncs moltíssimes gràcies, Salva, per haver-nos atès. Et deixem que veiem que hi ha moltíssima gent que s'apropa també per a donar-te l'enhorabona, per a felicitar-te i per a anar aportant tots junts per fer una Eliana millor. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i ja sabeu, la casa nostra és casa de tots. Moltes gràcies.